Se n'havia parlat tota la setmana d'aquell debat. Va ser a les 11:35 minuts. Fins i tot, algunes ràdios havien fet entrevistes especials al Miquel. Vaig sentir un soroll molt fort. L'havia vist en alguna ocasió a la televisió i havia llegit els seus articles d'opinió al diari. Era el meu pare que sortia. Els demano que facin tot el que estigui a les seves mans per trobar-lo. Segur que poden trobar-lo. Ell és en Miquel Rematós. Dirigeix des de fa 6 temporades el prestigiós programa d'entrevistes que s'emet cada dilluns. Helena, què em dones? Les preguntes que volen vetar la Gavà Miurta. Hauries d'haver trucat, dona. Miquel, mira't al poble. Tens 14 trucades meves. Els estudis, Cèlia, el plató. El govern d'aquesta nació gosaria declarar unilateralment la independència, senyor Prat? Me'n fa l'efecte. Em pot fer el favor de respondre la pregunta que li he fet? Fa més de 6 anys que modero debats com aquest, que entrevisto polítics com vostès. Més de 6 anys! I n'estic fart!